Bon dia a tothom i moltíssimes gràcies per haver acceptat acompanyar-nos en aquesta taula rodona sobre emergència climàtica i sobre els efectes del temporal Glòria, organitzada per Diari de Girona i la Universitat de Girona. Una taula rodona que fem des d'un lloc molt especial, que és el pavelló de Fontejau de Girona, que va ser un dels equipaments més damnificats pel pas del temporal Glòria, entre el 20 i el 23 de gener passats. Un temporal que, a més de causar la mort de 4 persones a Catalunya i 13 a l'estat espanyol, va obligar a confinar a casa milers de veïns, va provocar importants inundacions, va fer desaparèixer platges i passeigs marítims, tot arrasant, per exemple, el Delta de l'Ebre. Va obligar a tallar trens i carreteres i, en general, va deixar un balanç milionari de destrosses. Per parlar del Glòria, de les seves conseqüències i de tot el que ens pot portar en els propers anys el canvi climàtic, tenim amb nosaltres l'Anna Ribas, que és geògrafa, membre del Departament de Geografia i de l'Institut de Medi Ambient i que és experta en inundacions. Bon dia. Hola, bon dia. També tenim en David Brusi, que és geòleg del Departament de Ciències Ambientals i també és membre del Centre de Geologia i Cartografia Ambiental, el GeoCamp. Bon dia. Bon dia. També tenim l'Aleix Serra, que és membre de l'equip de control de qualitat de dades del Servei Meteorològic de Catalunya. Bon dia. Bon dia. I finalment tenim en Josep Calbó, que és professor del Departament de Física i membre del grup d'experts del canvi climàtic de Catalunya. Bon dia. Bon dia. Bé, moltíssimes gràcies a tots per ser aquí. Si els hi sembla, comencem. I el primer que els hi volia preguntar era si estaven preparats a Catalunya per un fenomen com el Glòria. No sé qui vol disparar, en Josep? Bueno, si portes cap a mi. A veure, no sé, és una pregunta que és difícil de contestar amb un sí o amb un no. Per una banda, va ser un fenomen bastant nou, o sigui, extraordinari, podríem dir, i la meva opinió, en aquest sentit, és que Catalunya va saber, diguéssim, respondre relativament bé. Pel que va ser, van haver-hi fatalitats humanes i també va haver moltes destrosses, diguéssim, materials, però pel que va ser el fenomen, segurament, no responent adequadament i no activant tots els serveis d'emergència que es van activar, amb totes les prediccions que es van fer, etc., hagués pogut ser bastant pitjor. Per tant, en aquest sentit, Déu-n'hi-do lo preparats que estem. També és cert, per l'altra banda, doncs, que si Glòria va fer mal, en part és perquè com a país o com a societat, cada cop som més vulnerables a aquest tipus d'esdeveniments. Vulnerables en quin sentit? Vulnerables en el sentit, també penso jo, i des del meu no gran coneixement del tema, doncs en el sentit que la societat, nosaltres estem, per exemple, construint infraestructures, estem posant infraestructures en llocs que podríem dir que no tocaria, diguéssim, no? Els mals que fa una tempesta com aquesta, amb les inundacions que comporta o les riuades que comporta, els fa perquè hi ha infraestructures, hi ha habitatges, o hi ha infraestructures, o hi ha, al final, persones, doncs, en llocs que en principi no tocaria o no hauríem d'haver-los posat. Anna, tu que ets experta en inundacions, què hi tens a dir? Sí, certament, un fenomen meteorològic extrem com vam tenir aquests dies del Glòria, doncs, és realment extraordinari, però n'hi ha hagut d'altres tan o més extraordinaris com aquest, no? La gran diferència, com deia en Josep, és que cada vegada estem més exposats a les inundacions, des d'aquest punt de vista de que estem ocupant amb activitats econòmiques, infraestructures, equipaments, doncs espais inundables. I aquesta és la gran diferència, que fa que fenòmens certament extraordinaris quant a magnitud de l'episodi, doncs cada vegada es trobin més davant seu, doncs més equipaments, més infraestructures, més urbanitzacions, que fa que els danys siguin grans. De fet, la Unió Europea, amb un informe recent que ha realitzat, diu que entre el 70 i el 90% dels efectes són deguts, no tant entre cometes, al canvi climàtic, que té un paper important, sinó el fet del model econòmic i de desenvolupament territorial que estem duent a terme. Vull dir, aquesta és la causa profunda, diríem, de l'impacte d'un fenomen com el Glòria. David? Sí, jo també penso, si voleu, ho plantejo des de la perspectiva més geològica, que és la que em pertoca defensar a mi, perquè jo crec que davant de les evidències del canvi climàtic tots estarem d'acord aviat. Esclar, des del punt de vista de les ciències de la Terra, un risc natural es defineix com una relació d'interferència entre uns processos naturals i una activitat humana. Si no hi ha activitat humana, no hi ha risc, hi ha processos naturals. Abans que nosaltres, en el planeta, els processos naturals existeixen des de fa 4.700 milions d'anys. Passaven coses. Passaven coses. Què vol dir? Doncs que aquestes coses segueixen passant. És cert doncs, que davant de la pregunta si estàvem preparats,
Home, jo crec que com a país, com a protocols, com a organismes, com a responsables, com a ens polítics, jo crec que estaven suficientment preparats, però no és altra cosa el que ha passat que una manifestació d'aquesta relació d'interferència, tal com deien doncs, els companys. Esclar, si estem ben bé posats al mig quan succeeix un fenomen, no podem patir altres coses que les conseqüències d'aquest fenomen. El mateix recinte que ens acull, el pavelló de Fontejau, tots hem vist els vídeos de les aigües entrant per la porta. La perspectiva geològica és que, esclar, jo si agafo, i ho tenim també a les xarxes, imatges de fotografies aèries d'aquest espai, que la primera és de 1946, veig que just la porta per on va entrar l'aigua era una llera del riu, era un dels braços del riu. Home, hem construït al mig, hem de posar les mans al cap si resulta que entra aigua per allò que era la llera del riu fa molt pocs anys. Doncs cal canvi climàtic per explicar aquests fenòmens. Cada vegada som més persones al planeta, cada vegada ocupem més territori, per tant, cada vegada els riscos potencials són majors. Són més grans. I Aleix, del Servei Meteorològic, ja feia dies, de fet, que ho anàveu preveient tot això. Sí, i més enllà de l'efecte de les inundacions, també va ser molt destacat el temporal marítim. En aquest cas, el temporal va ser extens com molt poques vegades. Tot el litoral dels Països Catalans va veure unes onades que hi ha molt pocs precedents, i en aquest cas, si estàvem preparats o no, és que intrínsecament estem exposats a aquests efectes. Tenim tot el litoral ocupat per infraestructures o per urbanització d'algun tipus, que en alguns casos no són infraestructures vitals, però que és evident que cada vegada que hi ha un temporal d'aquestes característiques, que per sort almenys fins ara no n'hi ha hagut gaires, l'afectació és segura. No hi ha manera d'escapar-se'n d'aquesta. Estàs a primera línia de mar, doncs tot allò que estigui a l'abast d'aquestes onades tan excepcionals segur que pateix efectes. I ens hem d'anar preparant perquè aquest tipus de fenòmens siguin cada vegada més freqüents? Aquí no està tan clar, és a dir, hi ha una tendència climàtica a que cada vegada hi ha sequeres més pronunciades, però que també hi ha certs episodis de precipitació més concentrat en pocs dies, per tant amb més intensitat. De fet, aquest temporal tampoc no vam tenir intensitats torrencials com els que hem tingut en moltes altres ocasions de la tardor, que a més acostumen a afectar zones més concretes de la costa o del prelitoral, sinó que vam tenir una pluja molt persistent, vam tenir fins a 4 dies de temporal, amb pluja molt extensa, molt abundant, molt persistent, que ens va deixar, per una banda, veure com anava creixent els rius i, per tant, d'alguna manera anar-se adaptant a la situació, que és una cosa que no és tan habitual en el nostre clima, i per tant va ser una mica excepcional també en aquest sentit, en el tipus de la precipitació. En tot cas, sí que a nivells més locals, més d'aiguats puntuals, sí que sembla que anem cap a una major probabilitat de que es produeixin aquestes precipitacions destructives. De fet, a l'octubre ja vam tenir també un episodi molt important a la zona de Prades i amb els efectes catastròfics de la Conca de Barberà. Sí, per tant, anem en un context en què plourà menys, però quan plogui ho farà més fort? És el que s'ha anat veient les últimes dècades i el que sembla que diuen les tendències. En tot cas, deixa'm afegir que, com diu ell, sembla, diguéssim, no? Però són senyals molt febles, senyals estadísticament febles, diguéssim, no? Això pot entrar en un tecnicisme, però així com hi ha senyals climàtics molt clars, contundents, indubtables, el senyal de la temperatura, que està augmentant aquí i globalment, diguéssim, no? I que ho fa d'una forma, diguéssim, continuada i estadísticament significativa, que és la manera de poder donar força, robustesa a un resultat d'aquest tipus. En el cas de la precipitació, és un senyal més feble, diguéssim, no? I de fet a Catalunya ja hi ha algunes àrees on el senyal de disminució de la precipitació és una mica més clar que en altres zones, vull dir que hi ha més incertesa en la precipitació, no? El fet de la seva gran variabilitat fa que encara no hi hagi un senyal estadísticament significatiu d'algunes de les seves tendències. No obstant, com també he dit, és veritat que encara amb un nivell estadísticament molt menys significatiu, apunta cap aquí, no? Apunta a no una gran disminució de la precipitació, una petita disminució, però sí amb més irregularitats. Semblaria que és el que apunta el canvi climàtic per la nostra regió, diguéssim, per la nostra zona. I per la teva banda, Anna, preveus que hi puguin haver-hi nous fenòmens d'inundacions com d'aquest tipus? Bé, és el que han dit els meus companys, vull dir que la constatació que s'ha fet amb els episodis que han tingut lloc fins ara doncs té aquesta
poca significació encara, no? Vull dir, no podem dir grans certeses en aquest sentit, sinó que mentre que la temperatura està molt clar que augmenta, la precipitació té uns patrons molt més dispars i amb fortes regionalitzacions, i per tant no podem ser taxatius. Sembla que sí, sembla que hi ha episodis de més curta durada, de pluges intenses que es diu, amb una major freqüència, però encara no podem fer afirmacions taxatives en aquest sentit. David? Em remeto altra vegada, potser si voleu, a la perspectiva geològica. El registre geològic n'està ple d'evidències de fenòmens catastròfics. És a dir, cada estrat que veiem, unes capes més o menys deformades que ens indiquen l'existència d'un terratrèmol, el gruix de sediments que ens indica un pic de vinguda brutal. Tot això té milions d'anys de recorregut. Això sí que són evidències estadístiques de que aquests fenòmens es segueixen produint. Què passa en el context de les darreres dècades? Jo estic amb ells, esclar, realment hi ha estimacions, podem fer alguns càlculs, però no tenim suficient informació. El que sí que és clar és que a Girona, a les comarques de Girona, a la pròpia ciutat, l'Anna ens en podria parlar millor, però hi ha registres d'episodis de precipitació que han originat uns cabals que baixaven pel riu Ter molt i molt elevats. En els últims gairebé 400 anys tenim fins a 3 episodis allà on el cabal baixant pel riu s'ha estimat amb més de 2.700 metres cúbics per segon. En la crescuda última a la que estem parlant vam passar una mica dels 2.000, dius, ostres, però n'hem tingut 3, i no hi havia embassaments, no hi havia regulació, hi havia canvi climàtic, tal com l'entenem segurament no. Estava registrat en tot. Fins i tot hi ha experts que han arribat a establir que hi ha algun episodi que havia arribat a superar els 4.500 metres cúbics per segon. Fixeu-vos, aquesta recurrència dels fenòmens hi és amb canvi climàtic o no. I abans comentàveu tots que hem anat construint en zones que potser naturalment no s'hi hauria d'haver construït perquè formaven part del curs natural dels fenòmens naturals. Llavors, però ara ja ho tenim fet. Per tant, en futures ocasions, quines vies proposen o quins camins hi ha d'intentar minimitzar aquests danys? Anna? Sí. En primer lloc, no continuar construint en espais inundables, sigui inundació fluvial o sigui inundació costanera. Això és premissa número 1, no anem a ocupar de forma, com hem fet fins ara moltes vegades, aquests espais que sabem que s'inunden, perquè ja ho sabem. I en aquest sentit s'ha avançat molt en conèixer quins són els espais inundables. A Catalunya tenim una cartografia magnífica de quins són els espais que més s'inunden, per tant, en aquest sentit no tenim excusa. Llavors, el gran problema ve amb aquests espais que ja estan ocupats. Hi ha casos que certament no podem tirar enrere. La mateixa ciutat de Girona és impensable. Bé, és impensable. Podria arribar-se a pensar, però treure la ciutat de Girona de la confluència de 4 rius, això si més no és molt poc viable. Però sí que hi ha alguns espais costaners o fluvials que hem de començar a ser valents. Hem de començar a pensar que aquells usos que hi ha allà cada vegada s'inunden i causen més danys, i potser hem de començar a desurbanitzar. I hem de ser valents fins i tot en dir-ho, perquè a vegades tens la sensació que ni se'n pot parlar d'això. Doncs penso que hem de començar a parlar de que ha d'haver-hi alguns espais molt exposats a temporals de mar o a inundacions fluvials que hem de començar a anar una mica enrere. Evidentment aquells més exposats, més vulnerables, que més pateixen, que pot haver-hi víctimes humanes, aquests haurien de ser els primers. Estaríem parlant d'alguns passeigs marítims, per exemple? Per exemple, passeigs marítims, deltes d'alguns rius, alguns espais certament molt vulnerables, que poden haver-hi pèrdues econòmiques molt elevades, o ja n'hi està havent,
o fins i tot víctimes humanes. En aquest cas s'ha de començar l'administració, no? Que sigui valenta. Sí, l'administració en tots els sentits. Evidentment hi ha d'haver-hi coordinació, hi ha d'haver-hi finançament, hi ha d'haver-hi debat, hi ha d'haver-hi concertació, no només l'administració, sinó els agents del territori, les activitats econòmiques que hi ha allà, la ciutadania. És un procés que no és fàcil, però que se n'ha de començar a parlar i s'ha de ser una mica valent. Fer entendre que el guany que es pot obtenir compensa les pèrdues que es puguin tenir arran d'això. Sí. Costa veure-ho a curt termini, evidentment. Treure un passeig marítim, per exemple, té un cost econòmic, no només de treure'l, sinó el que hem de deixar de fer amb aquell espai des d'un punt de vista, per exemple, turístic, d'oci, de recreació, però a mig llarg termini es pot valorar, fins i tot econòmicament, que allò serà positiu. Més propostes per aquí? La predicció meteorològica no ha parat de millorar, evidentment, en les últimes dècades i, per exemple, aquest últim temporal, Déu-n'hi-do com es va semblar la predicció amb el que va passant realment, i això ens ha d'ajudar molt, a mesura que vagi millorant, en aquells llocs on, com deia, no hi haurà una desurbanització, o no es traurà una ciutat, o no es traurà una infraestructura, com a mínim poder anticipar el millor possible quins efectes probablement tindrem, poder comunicar a la població com ens hem de comportar davant d'aquesta situació. Malgrat tot, hi haurà episodis que no es preveuen encara correctament, sobretot aquells que afecten una zona molt reduïda, amb una precipitació torrencial en molt poca estona. Aquí seguirem encara a mercè d'estar preparats per respondre a molt curt termini quan la pluja ja estigui en marxa, i per tant també hi ha una feina a fer a nivell d'emergències, però la predicció aquí també ens pot ajudar molt. Josep, que te veig amb ganes. No, ho deixo molt bé l'eix perquè també podem parlar de la projecció climàtica, no? O sigui, com la predicció meteorològica és molt important per respondre, diguéssim, en temps curts, diguéssim, escales temporals curtes o el que vagi passant, doncs treballar, aprofundir amb la predicció climàtica, la projecció climàtica hauria de dir, no? Com poden anar aquests senyals, aquests canvis de freqüència, si és que han de ser-hi, diguéssim, no? Doncs conèixer millor aquestes possibilitats, aquests possibles climes futurs vol dir en dècades, no cal que pensem en segles, no? Diguéssim, a les properes dècades, doncs també pot ser important. Pot ser important, per exemple, per millorar aquests mapes que deia l'Anna. L'Anna ha fet uns mapes, una boníssima cartografia de zones inundables, fetes a partir del clima passat. Per tant, potser alguna d'aquestes cartografies és susceptible de ser lleugerament modificada en base a projeccions climàtiques de futur. Amb aquestes escales sempre, en el cas de meteorologia de dies, setmanes, en el cas de la climatologia de dècades, i ja no entrem en l'escala geològica que en David és la seva, diguéssim, perquè realment, clar, s'ha de reconèixer el que ha dit ell, vull dir que de fenòmens extrems, si es miren a escales temporals molt llargues, segur que han passat i han estat, i tornaran a ser també amb aquestes escales temporals tan llargues. Jo crec que no hem de perdre de vista una cosa que cada vegada en els debats és recurrent. Fixeu-vos, canvi climàtic existeix, precipitacions fortes sempre en tindrem i en continuarem tenint, però no podem impedir que deixi de ploure. No podem impedir que aquesta aigua vagi parant als rius. Fixeu-vos que una de les recomanacions de protecció civil, quan realment hi ha un aiguat, quan hi ha una precipitació molt forta, i tots els mitjans en van plens, és recomanar a la població que no es posi al mig de les lleres fluvials. I en canvi sempre hi ha algú que acaba creuant, però fixeu-vos, el tema de la interferència, si no et poses al mig, no et passarà res, no podem impedir que plogui, però en canvi sí que podem ser conscients dels riscos que ens suposa acostar-nos als llocs on hi ha fenòmens actius. I per tant, terra endins, a la costa, a tot arreu, per una part l'urbanisme, per l'altra plans d'emergència, presa de decisions. Jo alguna vegada ho poso també sobre la taula, la formació de la ciutadania, per què no? És a dir, som capaços, a nivell de vegades escolar, d'organitzar un simulacre d'evacuació per foc, i ningú es planteja mai un simulacre que caldria fer en el cas d'un fenomen sísmic, en el cas d'una inundació. Per què no? Formem els ciutadans de futur, que són els que ja tenim i també ho són els més joves avui. Llavors això enllaça... Aquesta formació és molt important perquè ens trobem en determinats episodis i també en aquest temporal que les desgràcies han passat en alguns casos fora de les grans inundacions del riu, sinó en un
petit curs d'aigua que va créixer sobtadament i que, doncs bé, la persona afectada no es devia pensar que allò era tan seriós i ens hi trobem tot sovint, que no són els grans escenaris on es produeixen les desgràcies. Sí, de fet, en aquest cas, molts van ser imprudències. Sí, en aquest sentit, penso que episodis com el Glòria també s'han de llegir en termes d'oportunitat. I aquesta ha sigut una de les coses que hem vist que es pot valorar molt positivament. Hem tornat a parlar d'inundacions, en un àmbit com el gironí, que per sort feia molts anys que no teníem un episodi com aquest. Hem tornat a parlar d'inundacions, els hem viscut en pròpia pell, i la ciutadania ha recuperat, no sé, diguem-ne com una certa cultura del risc una altra vegada, no? De dir, doncs ens inundem, què hem de fer, què podem fer per millorar-ho, què podem fer per autoprotegir-nos nosaltres. Hem vist reaccions dels botiguers tornant a fer els murets a davant les portes. Home, no hi ha hagut víctimes humanes, en aquest sentit, una inundació fluvial, i això és bo, però hem tornat a crear com un estat de diàleg, de discussió, i en aquest sentit això ho valoraria jo positivament. Sí, en una ciutat com Girona, que ja té tradició d'inundacions, però que a vegades sembla que ens n'oblidem. Sí, que són cosa del passat, que això ja no tornarà a passar mai més. Doncs hem vist que no, que això pot passar i podria haver tingut una afectació molt més gran a la ciutat de Girona que no, en el fons, la que ha tingut. I abans comentàveu que en general veieu positiva la gestió que es va fer des de les administracions. Com valoreu la gestió i la informació que es va donar a la ciutadania? Josep, vols? Jo puc dir alguna cosa, però quasi bé serà una opinió de ciutadà, més que d'expert en aquest cas, perquè no soc expert ni en emergències ni en comunicació, això no. Com a ciutadà, jo penso que bé, vull dir, jo vaig veure que hi havia molta informació, que podies trobar la informació bastant actualitzada, de fonts fiables, diguéssim, no? I que era bastant clara, diguéssim, si anaves a les fonts fiables, era una altra cosa, coses que corrien i tal, no? I que ja dic, em penso que pel que hagués pogut ser, els mals al final es van minimitzar força. És la meva opinió, ja no és tan d'expert. Aleix? Sí, també per això, perquè com que va ser un tipus d'episodi que va durar dies i que per tant la predicció no era allò última hora que està plovent aquí, sinó que era, bueno, les pròximes hores es plourà amb més força a la capçalera del Ter, i això ens va permetre fer una comunicació correcta de la predicció i després dels avisos meteorològics, de les instruccions d'emergències, en alguns casos confinaments que feien, en tot cas, moltes dècades que no se sentia parlar a Catalunya. Potser algú va pensar que en alguns casos eren exagerats, però en tot cas van donar un resultat, crec que adient a la situació que vivíem. Millor prevenir que no pas després... Sí, pel que costa en alguns casos, doncs sí. Jo també com a ciutadà poques vegades m'havia sentit tan informat. Jo recordo això, les rodes de premsa durant la catàstrofe, la fenomenologia aquesta, ostres, que veies des dels responsables polítics fins als responsables de les forces públiques, però amb uns assessors a darrere del Servei Meteorològic, de l'Agència Catalana de l'Aigua. La diferència en aquest cas, com bé es diu, és que, esclar, des del punt de vista de les inundacions, des de les ciències de la Terra es diferencien el que és una crescuda del que és un aiguat. Abans ho descrivíem. Una crescuda, és això, l'increment progressiu a causa de la tipologia, d'aquest cas de les precipitacions, que pots prendre aquestes mesures. Amb un aiguat, amb una precipitació, amb un grau d'instantaneïtat molt més marcat, es produeix justament això, és a dir, una pujada tan sobtada que no pots fer rodes de premsa, simplement pots explicar després el que ha succeït. Sí, jo comparteixo amb els meus companys parlant del cas de la ciutat de Girona, però també és cert que en la zona més del Baix Ter el que hi ha queixes de molts alcaldes és que no els hi va arribar la informació en el temps, és a dir, que quan pujava el dijous a la tarda l'aigua del Ter, quan estava desembassant fora els pantans, doncs la informació que rebien, segons ells, no era directament a cada lloc, a cada nucli, una mica el que passaria. Per tant, aquí segurament es podria millorar una mica en la transmissió de la crescuda en temps real, que es pot fer, cap a aquests nuclis de població més petits, més del Baix Ter,
que certament els canals són més difícils, no?, per distàncies físiques que hi ha entre ells, però que hauria de ser també més acurada, no?, i que aquests alcaldes i aquestes alcaldesses se sentissin, perquè ja han sortit moltes veus en aquest sentit, més informats en cada moment sobre la crescuda com s'estava esdevenint. Sí, de fet, ara parlaves del Baix Ter perquè una de les decisions clau va ser què es feia amb el pantà de Susqueda, si es desembassava, quan es desembassava, i bé, la que va rebre algunes crítiques, precisament procedents del Baix Ter, no? Pensant que potser s'hauria hagut de desembassar abans. Vosaltres penseu que la gestió del desembassament de Susqueda va ser la correcta? Bé, aquesta és la pregunta del milió, no? Sempre serà... Jo crec que ho podrà valorar més ell, però penso que gestionar un complex d'embassaments tan important com Sau, Susqueda i el Pasteral, amb una situació de risc, que això vol dir sempre una incertesa associada. Sabíem que plouria molt, però en el fons estem fent una predicció de futur, no? I tenim models molt bons, cada vegada més perfilats, no? Però tot i així hi ha un marge d'incertesa. Llavors, triar exactament el model bo és difícil, no? Però bé, potser sí que no vam triar un model el suficientment bo, potser, no ho sé, ell ens ho sabrà dir, no? El que és segur és que si es hagués fet deixar aigua abans, dies anteriors, hauria sigut més efectiu, però en el moment que veiem que està ploguent molt deixant aigua, també haguéssim vist que a Girona ens haguéssim inundat, perquè l'Onyar es hagués desbordat. Per tant, per una banda es pot millorar, però per altra, en el moment que té lloc l'episodi, penso que es va fer prou bé. Vull dir que hi ha aquesta diferència. Sempre que gestionem en situació d'incertesa és molt complexa. I per tant, basar tota la gestió de l'episodi només en què fem en el moment que plou abans, veiem que no és suficient. S'han de fer moltes més coses de prevenció, tenir molt ben planificada la situació de crisi i també la recuperació, com ens recuperarem. No, i més tinguent en compte els episodis de sequera que hi ha hagut, no? Que també t'ho fan pensar dues vegades abans de desembassar. Aleix, no sé què dius. Des del Servei Meteorològic de Catalunya vam parlar a posteriori amb l'ACA, una mica per valorar com havia anat la comunicació, si les decisions preses eren les correctes o no, i també, clar, ens transmetre que l'ACA no està acostumada a gestionar crescudes de l'embassament, haver de desembassar perquè hi hagi lloc per l'aigua que cau aigües amunt, no és una situació gens habitual a Catalunya. El que està més avasada a fer l'ACA, i el que segurament serà la seva principal preocupació també en el futur, és tenir el màxim d'aigua possible a l'embassament per quan vingui la pròxima sequera, que aquesta segur que vindrà. Llavors, en aquesta situació, comença l'episodi amb un 68% de la capacitat del sistema Sau-Susqueda, que va semblar que, veient els models meteorològics que donaven l'episodi, va semblar que donava per recollir aquesta quantitat d'aigua que havia de caure, amb una incertesa, perquè dels diferents escenaris que es plantejaven, algun anava just, altres donava de sobres, i clar, es va prendre la decisió de no obrir l'embassament amb molta anterioritat, també perquè la predicció té un risc també de fallar per poc. Si desembassa el sistema Sau-Susqueda partint d'un 68% i, per tant, curiosament, per preparar-se davant d'una avinguda s'entra en una mena de situació de sequera tècnica, que és el que es defineix quan es baixa del 60%, hauria sigut també arriscat, perquè si llavors la precipitació no compleix les expectatives, et trobes que has, d'alguna manera, malbaratat una aigua que tenies guardada per quan vingui la pròxima sequera. Amb tot plegat, també hi ha el problema que deia que la decisió de treure l'aigua de l'embassament s'havia de prendre amb una antelació que no ho permetia, la modelització. Estàvem parlant de que si l'episodi va durar 4 dies i, per tant, abans d'això havies de prendre la decisió de fer baixar l'aigua de l'embassament, hi ha molta incertesa encara, amb una predicció 5 dies vista. I quan ja es veia que per anar bé s'hauria de deixar anar una mica d'aigua, doncs ja no era un bon moment per fer-ho. No, jo només vull afegir, és que ho han dit ells perfectament, no? Vull dir que realment parlar-ne a posteriori sempre és més fàcil que trobar-t'hi allà. O sigui, com ha dit l'Anna, això ha de ser supercomplexa, vull dir, estar allà enmig d'aquell moment de prendre decisions ha de ser molt complicat. Entenc que es tenen bones eines, entenc que són gent preparada per prendre aquestes decisions, però entenc que hi ha molts factors i que suposo que es va prendre la decisió que en aquell moment es va considerar que era la més òptima. Dic, parlar a posteriori és fàcil, més fàcil, diguéssim,
I ho hem dit abans, vull dir, ho heu dit tots, no? Vull dir, el tema de no malbaratar l'aigua també és, en aquest país, gairebé és més important, o, bueno, segurament més fonamental encara que el tema dels possibles desastres vinculats a inundacions, no? Per tant, es devia arribar a aquest punt per això, per aquest contrapès d'aquests dos. Sí. I fixem-nos, doncs, com el llindar entre sequera i inundació, en el cas del Ter, és tan feble, no? que estem gestionant alhora, en aquest episodi, el que era una situació potser de sequera, si no hagués hagut les pluges que va haver-hi, o d'inundació, com és el que va ocórrer. Per tant, de fons tenim un problema, que és la gestió de l'aigua del Ter. En el fons, el problema és aquest, no? I aquest és un altre tema, no? Per un altre dia, però que també hi és un bon exemple i una bona reflexió arran d'aquest episodi del Glòria, també. Sí, perquè clar, s'ha de tenir en compte que el Ter no només abasteix comarques gironines, sinó que bona part també de l'àrea metropolitana. Barcelona i de la Costa Brava Centre, també. I de la Costa Brava Centre, també. Sí. David? No, també afegir, no gaire res més, només que l'existència d'embassaments ens permet regular aquests cabals. Si no hi fossin, fixeu-vos, mirem quin cabal entrava al primer dels embassaments. És clar, si tu dius, ostres, és la culpa d'haver desaiguat. No, escolta, és que tot això hagués baixat igual. Jo torno a reivindicar, doncs, això, el paper que ens explica el propi paisatge, la geomorfologia. Si algú té una casa feta en un penya-segat, tindrà una vista extraordinària, gaudirà d'un seguit de privilegis, però sap que viu en un penya-segat i que té un determinat risc. No ho sap, ho sap. Ho sap. Si algú viu en la plana d'inundació o hi fa activitats en la plana d'inundació, per definició una plana d'inundació és un espai pla proper al riu que s'inunda ocasionalment. Per tant, és simplement assumir aquests riscos. I abans parlàveu de que el tema de les precipitacions no està clar el patró que s'acabarà seguint, però que sí que està molt clar el tema de l'augment de la temperatura. Quin futur climàtic li augureu a Catalunya? Ui. Climatòlegs i meteoròlegs. Quin futur climàtic? Bueno, com deia, el que sembla que està clar, està clar, diguéssim, que la temperatura ha vingut pujant, la temperatura mitjana, i que seguirà pujant. Totes les projeccions climàtiques així ho diuen, no? L'augment de temperatura és un fenomen del qual no ens en podem escapar, diguéssim, no? Sí, a les properes dècades pujarà un grau més, un grau i mig més, o dos, segons el que fem, amb tot el tema de París i de l'emergència climàtica, diguéssim, ja ho veurem, no? Però que serà una terra, diguéssim, més càlida, això em sembla que està molt clar. Com deia, pel que fa a la precipitació, no està tan clar si hi haurà una petita disminució, o potser en algunes àrees, un augment de la irregularitat. En tot cas, només jugant amb l'augment de temperatura, variï o no variï la precipitació, l'aigua serà més crítica altre cop. Vull dir, la gestió de l'aigua serà més crítica, no? Perquè amb un augment de temperatura, fins i tot l'evaporació, la transpiració també incrementa. Per tant, segurament el tema de l'aigua com a recurs, que ja és escàs actualment, doncs aquest serà més crític, diguéssim, no? Bueno, amb un canvi de temperatura, amb una temperatura, doncs hi haurà canvis diversos, diguéssim, alguns que haurem de fer els humans, diguéssim, per adaptar-nos-hi, no? Alguns conreus que haurem de canviar o de conreu o de localització del conreu, i canvis més lents, però de paisatge segurament també hi seran, no? En una regió més càlida, doncs alguns ecosistemes hauran de traslladar-se, moure's o modificar l'altitud, el que sigui, no? Associat a això, doncs tots els altres canvis més o menys coneguts, no? Un cert augment del nivell del mar, que també se suma al moment de tempestes o de grans temporals marítims, doncs aquests 10, 20, 30 centímetres d'augment del nivell del mar se suma a les onades i encara fa que sigui més potents o més destructius els resultats. I així podríem continuar el tema de l'hivern. Si l'hivern és més càlid, doncs la neu serà més escassa segurament, no? Per tant, activitats turístiques també diferents. Podríem anar encadenant causes i conseqüències. És el que comentava l'Anna, que ens hem d'acostumar, no? O que ens hem d'adaptar al temps, el que ve a l'eix. Sí, no, ha fet una bona repassada. El Josep, és una mica com els problemes o els reptes del clima mediterrani accentuats. Accentuats, sí. Coses que ja sabem que ja ens passen, i no només a nosaltres, sinó a tots els països de la conca, doncs una mica més, o molt més, anirem veient els escenaris. I, per exemple, doncs això, en la gestió de l'aigua, si anem a un escenari de major temperatura i, per tant, difícilment la mateixa acumulació de neu a les muntanyes, doncs és un altre també
factor per imaginar que tindrem problemes d'abastament d'aigua quan les primaveres no comportin un desgel com el que hem viscut moltes vegades o com cada vegada sigui menys freqüent aquesta gran acumulació de neu. David, des del punt de vista geològic? No, jo diria que potser reformular la pregunta, si em permets, és a dir, no és què passarà amb el clima a Catalunya, és què passarà amb el clima al món. No ens podem mirar el melic. Fixeu-vos que el que hem estat fent no és què passarà amb el clima a Catalunya, perquè hi podem fer ben poca cosa, és dir quins efectes produirà uns determinats paràmetres del canvi climàtic en els processos i, per tant, i amb l'adaptabilitat que tenim. Veiem claríssim, hi ha gent que ja ha avançat per aquí, que un determinat conreu de vinyes bé, igual l'ha de pujar de cota per adaptar-se a un altre règim climàtic. Però esclar, hem de fer el mateix amb el que dèiem al principi, segurament amb totes les decisions urbanístiques, amb totes les inversions que fem a aquest nivell. Ja durà sortir més endavant en el debat, però a mi em preocupa especialment que, fixeu-vos, estem a poques setmanes vistes del que ha succeït en la catàstrofe i tots ja estem esmerçant esforços en reconstruir platges, en reconstruir passejos litorals, amb la via del tren. Potser ara és el moment de dir, escolta, aturem-nos un moment. És ben legítim que els responsables polítics d'una població a la costa que ha perdut la platja i que saben que allò és un atractor turístic, que diguin, no, això s'ha de restaurar immediatament. Jo aquests dies, de vegades, seguint pels mitjans, em plantejo de dir, ostres, quan restaures una platja, i aquí la perspectiva geològica torna a ser rellevant, sabem aquella platja en condicions naturals com era? Algú ha estudiat quin diàmetre tenen els granets? Algú sap d'on procedeix la sorra d'aquella platja de manera natural? S'ha estudiat prou bé els corrents que originen el dipòsit d'aquestes sorres? Si posem sorra i aboquem sorra en un espai, segurament el proper temporal se la tornarà a endur. De manera natural ja ho fa, és a dir, hi ha uns episodis d'avenç i retrocés de les platges que són perfectament naturals, ens hem d'acostumar a això. Però, esclar, nosaltres des de la universitat, per exemple, hi ha diversos treballs finals de grau que s'han fet en els darrers anys en la titulació d'ambientals que han estudiat l'evolució d'algunes platges, amb dades històriques, fotografies aèries, amb granulometries dels materials, analitzant tots aquests factors. Jo reivindico que es tornin a posar sobre la taula aquests factors abans de prendre una decisió que costa molts i molts diners i que segurament condueix a que torni a desaparèixer en un futur. Tots hem visitat una platja i sabem que hi ha alguns sectors que tenen el gra més gruixut i uns altres més fi, i això genera una determinada morfologia en les platges. Home, tinguem en compte tot això. Aquests dies que hi ha hagut aquests debats, des dels mitjans, algú em plantejava, ostres, i la sorra de les platges d'on ve? I jo a algú li vaig dir, home, ve dels rius. I algú em va plantejar, dels rius? No ve del mar? No, del mar no ve. Fins i tot quan canalitzem el tram final d'un riu, perquè ens sembla que el tenim més controlat així, el que li estem posant és amb safat en el riu, abocar tota la sorra en els fons marins més profuns, i d'allà ja no sortirà mai més. Esclar, hi ha molts elements d'aquests, justament de gestió del medi natural, que convindria tenir en compte de cares a la presa de decisions. Sí, no d'anar posant aquests pedaços tan cars, no?, que a més s'han d'anar posant tan sovint. Anna, no sé si vols afegir alguna cosa. Bé, ara al final deies el tema de la imbricació entre la costa i les platges amb els rius, perquè és cert, no?, el funcionament de la conca fluvial, com funciona aquest riu en tota la seva conca, en tota la seva superfície, que recull les aigües, té una incidència directa amb la costa i amb les platges, amb aquest atractor turístic tan important que és les platges, i que ara ens obsessionem ràpidament a recuperar-los, que Setmana Santa ja estigui tot funcionant. Clar, la gestió d'aquesta conca també l'hem de plantejar molt seriosament. S'està produint des de ja fa dècades un procés d'afforestació de les capçaleres. Tenim molta massa forestal que no es gestiona. Per tant, això vol dir que tampoc els sediments es gestionen en aquestes capçaleres. O tenim uns rius que es canalitzen i que fan aquesta feina de transportar l'aigua molt ràpidament cap al mar, però no formant platja, per entendre'ns, sinó
directament cap al fons marí, no? O tenim menys terres de conreu, per tant, això també vol dir menys sediments que arriben en el riu, i tenim molta més urbanització, que vol dir ciment. És a dir, gestionar correctament, no, les conques fluvials per elles mateixes, però també per la relació que tenen amb aquest recurs de primer ordre que són les platges. I aquí cal fer-hi molt més incís, fer molta més planificació, fer més ordenació del territori i fer-ho de forma molt activa, no? En aquest sentit. Val, perfecte. Doncs bé, se'ns està acabant el temps. Moltíssimes gràcies a tots. Ens acomiadem amb aquestes reflexions que crec que han estat molt interessants i molt necessàries, com dèieu ara, no? Quan passen aquests fenòmens és el moment de posar les coses sobre la taula i pensar què es pot millorar de cares al futur. Moltíssimes gràcies a tots per haver estat aquí amb nosaltres i fins a la propera. Moltes gràcies.